El meu avi m'ho havia intentat explicar alguna vegada. Vostè no toca el violoncel, el fa parlar. La idea de Pau ve del Jordi Vallejo, és un guionista que va venir aquí amb una idea d'explicar un fragment de la vida de Pau Casals que, segons ell, i realment jo crec que és així, defineix molt bé el personatge i defineix molt bé la història i el potencial que ell té darrere. Després d'una llarga absència, el mestre Pau Casals ha triat el nostre país per trencar el seu exili voluntari a Prada. Mestre, estem molt contents de tenir-lo amb nosaltres. És la seva vida a l'exili, l'inici del seu exili a Prada, els anys aquests d'entrega amb els refugiats inicials i després, quan acaba la Segona Guerra Mundial, quan veu que els aliats no continuaran fins a Espanya i no acabaran amb el règim de Franco, doncs ell decideix fer la protesta de deixar de tocar. Aquesta història, la història d'aquest silenci, la història de com es va trencar, és la història de Pau, la força d'un silenci. És un plaer conèixer-lo, mestre. Per què no vol tornar a tocar a Alemanya? El mateix motiu que no he tornat a tocar a Rússia des de 1917, a Itàlia des del 34 i a Espanya des del 39. Jo crec que molta gent no sap qui era Pau Casals, no sap que era un dels músics més importants de la seva època, un dels violoncelistes més grans que hi ha hagut mai a la història. Però sobretot era una persona d'una integritat màxima, d'una coherència extrema. Una persona que, a més, aquests valors de Pau Casals els podem veure en els primers anys del seu exili. I això, aquest fragment de la seva història, crec que explica sobretot l'ànima del personatge. Quan Joan Pere va fer de Pau Casals davant d'una càmera per aquest càsting, nosaltres, que probablement que sabem que és un grandíssim actor, però que pensàvem que no, Joan Pere no pot ser Pau Casals, quan vam veure el càsting vam quedar bocabadats, meravellats, vam dir, és Pau Casals. Té sort de ser qui és. Vagi a Amèrica. Allà podrà fer tots els concerts que vulgui. Té un compromís amb els refugiats. L'any 33 va decidir interrompre la relació amb el seu amic Antoine Girard. Havien tocat junts durant més de 30 anys. No et poden veure amb un amic dels nazis. El cicle Gaudí és... En fi, mira, ahir vaig estar a Vilanova, avui vaig a Calella. La possibilitat que aquestes pel·lícules arriben a la gent... Hi ha molta gent. La veritat és que em va sorprendre la quantitat de gent que va al cinema i que va allà i que, a més, té una oportunitat també que tenim de poder presentar la pel·lícula, de poder parlar amb ells. Crec que és una manera d'acostar el cinema, el nostre cinema, amb la nostra gent i, a més, allò portant també els autors o portant... La veritat és que jo crec que és un gran encert i per nosaltres és una oportunitat fantàstica de poder-nos trobar amb el públic. El meu violoncel és la meva veu. Silenciar-lo significa un gran sacrifici per mi. No tornaré a tocar en públic fins que Catalunya torni a ser Catalunya.